Les jugadores de l'Espart Girona entrenen aquests dies a Camprodon en un estatge de pretemporada que va néixer d'un acord entre l'entitat esportiva i el consistori fa 4 anys i s'ha anat renovant perquè l'equip pugui gaudir de la vila camprodonina i les seves instal·lacions per encarar el retorn a la competició. Per Camprodon, la presència del grup gironí significa fer palès de la qualitat esportiva del territori. Esport femení, esport de qualitat i de Girona és per nosaltres bastant, és molt important. Per tant, que any rere any doncs, els seguim tinguent aquí, doncs, bueno, per nosaltres com a poble ens agrada molt i a part podem disfrutar doncs, de bàsquet de veritat. Per a l'equip, sortir de la capital gironina uns dies i entrenar en un espai diferent també és positiu. Possiblement és sortir d'aquest dia a dia, que és molt bo a Girona i amb una instal·lació molt bona com Fontajau, però aquí és un ambient distès, no? Fora de la calor que sembla que ens invadirà aquest cap de setmana. Doncs venir aquí al Pirineu a unir-nos, a concentrar-nos en aquestes doncs, magnífiques instal·lacions i bé, contents d'estar aquí, de poder fer aquest seguit d'entrenaments de forma consecutiva, no? amb el caliu de l'equip de matí a nit i anar-nos preparant pel que serà la temporada. Les esportistes agraeixen sortir de la quotidianitat i descobrir Camprodon mentre preparen la pretemporada. També el canvi, no, d'ambiente sempre és un plus per salir incluso un poquito de la rutina de pretemporada i además como jugadora yo creo que también empezar a conocer, no, a tus compañeras que son nuevas del año pasado, empezar a crear equipo también en una dinámica pues más tranquila, no, porque una vez empieza ya la competición ya no hay stop, así que podemos disfrutar, no, de estar aquí en Camprodon, de estar juntas. L'estada de les gironines culminarà aquest dissabte amb un partit contra el Joventut de Badalona a les 7 de la tarda al pavelló Llandrius.